Pràcticament dos mesos després, l'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa va tornar a competir. Va ser dissabte, davant la visita del Centre de Natació Mataró, el líder del grup B, en partit corresponent a la novena jornada. Les de Xavi Pérez van plantar cara, però un mal tercer quart les va condemnar a la derrota per 8-13. Molta igualtat en els dos primers períodes marcats per la vigilància defensiva dels dos equips. Els gols de Bea Ortiz i Paula Camús en els primers 8 minuts van permetre al Terrassa mantenir a ratlla un rival que venia de fer un gran paper a l'Eurolliga. Les maresmenques marxaven al descans amb només un gol d'avantatge, 3-4, gràcies a una diana de vaselina d'Olga Domènech. El partit es va trencar en el tercer quart. Les de Dani Ballar van posar una marxa més d'intensitat que les agarenques ja no van saber contrarrestar. La defensa local es va veure superada en tot moment i un parcial 2-5 va encarrilar la victòria visitant. En el darrer quart, el Terrassa va retrobar-se amb les millors sensacions en atac, tot i que el Mataró tampoc fallava, mantenint la renda fins al final. Volíem estar més a prop, però sabem del potencial del Mataró. És un equip que ve d'Europa i ha mostrat el potencial que té. És molt difícil competir amb les grans jugadores que té i sobretot que estan molt ben ordenades. Hem estat a prop al principi, hem pogut competir, però la que ens hem deixat de treballar com havíem de fer i ens hem desorganitzat, ella s'ha imposat la seva defensa i a més ens castigaven en l'atac amb facilitat. Seguir treballant, es notava que portàvem dos mesos sense competir. Tot i la derrota, les de Pérez segueixen segones amb 21 punts a l'espera de jugar l'únic partit que li falta, el que té pendent amb el tercer classificat, el Sant Andreu, uns punts que són cabdals de cara a la segona fase de la competició.